Hola a tots, sóc l'Aurelia Pessarrodona i us saludo des d'aquest edifici tan meravellós que és el que s'anomena Arquigimnasio. És l'edifici històric de la universitat més antiga d'Europa, Universitat de Bolonya. Jo per aquests passadissos d'aquí he vist passar a l'Umberto Eco. D'aquesta universitat ha sortit gent del calibre de Marconi o Galvani. És a dir, es tracta d'una institució molt important. I una de les tasques més importants d'aquesta institució ha estat la recerca. Per això sóc aquí, gravant aquest vídeo, per donar suport a la recerca, concretament a la recerca per combatre les malalties coronàries, que és el que és l'objectiu de la Marató d'enguany, de la Marató de TV3. Per això vull donar suport a la iniciativa del projecte Xerezade, anomenada Barretina Solidària, que es farà el 29 de novembre a Caldes de Malavella. Per tenir més informació sobre aquest esdeveniment i sobre aquest projecte, us remeto directament al seu correu electrònic, projectxeresade@gmail.com. Penso que és important que tots hi col·laborem, per d'aquesta manera seguir donant suport a la recerca i millorar la vida de tothom. Moltes gràcies.